Según de ESO, costos geometrics, apartat 3, cilindres. Bé, als vídeos anteriors hem vist com se calculava la superfície tant d'un prisma com d'una piràmide. En aquest vídeo anem a treballar amb els cilindres, una figura que tots coneixeu, com per exemple una llauna de Coca-Cola o de Fanta, vale? I que serà molt simple el seu càlcul de la seva superfície. Comencem. Punt 3, cilindres. Veiem en primer lloc la definició de cilindre. La definició de cilindre no és molt evident, però la comentarem perquè la tingueu aquí present. Mireu, definició. Diu, un cilindre és el resultat de fer girar un rectangle al voltant d'un dels seus costats. Anem a veure si podem veure això mitjançant un exemple. Mireu, llevem això una miqueta. Imagineu que teniu un rectangle, d'acord? I el feu girar al voltant d'este costat d'aquí, és a dir, que vosaltres el feu girar, vale? És a dir, que aneu a fer que vagi girant així, d'acord? Al girar, fixeu-vos que el rectangle gira tot ell, girarà, girarà, fins que arribarà a aquesta banda, i aquí tenim l'altra banda, i fixeu-vos que este rectangle al girar se'ns ha transformat en un cilindre, ok? Per tant, com hem dit, la definició de cilindre el que ens fa és transformar-nos un rectangle al girar en un cilindre. A la pràctica, nosaltres no treballarem amb aquesta idea. Mireu la següent nota, diu, en el fons, un cilindre és un prisma on la base és un cercle. Podem pensar també que un cilindre, aquí tenim el nostre dibuix, és un prisma, vale?, on les parets són verticals i la base, com podeu veure tots vosaltres, és un cercle. Per tant, en el fons, sempre a l'hora de treballar, podem pensar que quan estem treballant en un cilindre, la idea és treballar igual que en un prisma, és a dir, tenim dos cercles i les parets laterals que en aquest cas envolten a la nostra figura, a la nostra llauna o el que pensem. Bé, una vegada que ja tenim clar el que és un cilindre, anem a veure les característiques fonamentals d'un cilindre. Mireu, nota, els elements bàsics d'un cilindre són les bases, d'acord? Això serien les bases, que són dos cercles, l'àrea lateral o la superfície lateral, que a fi de compte és tot això que està envoltant el nostre cercle, d'acord? L'àrea lateral o superfície, el radi de les bases, ja que mitjançant el radi podrem calcular fàcilment l'àrea de les bases, i l'altura del cilindre, ja que per a calcular l'àrea lateral ens farà falta conèixer quina és l'altura del nostre cilindre. I amb això ja estem en condicions de continuar i de calcular la superfície d'una base. Bé, una vegada que ja sabem que és un cilindre, anem a veure quin serà el desenvolupament del cilindre. Recordeu que desenvolupar una figura no és més que poder-la anar-la tallant de tal forma que al desplegar-la se quede tota sobre un pla, d'acord? Bé, ara vull que vos fixeu el que diu la nota, diu que al desenvolupar un cilindre obtenim dos cercles i un rectangle, que té per base el perímetre del cercle. Mireu aquí una miqueta sobre millor. Aquí tenim el nostre cilindre, si el cilindre lo tallem per aquí, lo tallem per ahí i lo tallem per aquí, al desenvolupar-lo ens quedarà un cercle dalt, és aquest, un altre cercle baix, que és aquest, això que seria l'altura aquesta, i tot aquest rectangle gran. Fixeu-vos que la longitud, l'amplària d'este rectangle no és més que el perímetre, fixeu-vos que esto d'aquí és esto d'aquí, per tant, l'amplària del nostre rectangle no és més que el perímetre del cercle, i recordeu que el perímetre d'un cercle simplement és 2 pi per el radi, d'acord? Bé, doncs amb això, amb tot el que hem vist ara, que ja sabem en què es transforma, serà molt fàcil calcular la superfície del nostre cilindre. Veiem-lo en el punt següent. Punt 3.2, càlcul de la superfície d'un cilindre. Amb tot el que hem vist, queda clar que el nostre cilindre està format per dos cercles i per un rectangle, on el rectangle, recordeu que l'amplada del rectangle és exactament el perímetre del cercle. Això és el que ens diu la nota, diu, nota, diu, la superfície d'un cilindre està formada per l'àrea de la base, dos cercles, més l'àrea lateral, un rectangle, la base del qual és el perímetre del cercle. És a dir, si ho veiem un exemple, ho veureu de seguida. Mireu, exemple, diu, calcula la superfície d'un cilindre que té per base un cercle, de radi un centímetre, i té d'altura 3 centímetres. Tenim un cilindre, el radi és 1, ho tenim aquí, i l'altura és 3, d'acord? L'àrea del cercle, l'àrea d'un dels dos cercles, el que vulgueu simplement serà pi per el radi al quadrat, és a dir, pi per una quadrat, que són 3,14 centímetres quadrats. L'àrea de la base, fixeu-vos que la base està formada per dos cercles, serà 2 per l'àrea que hem obtingut abans, 2 per 3,14, és a dir, 6,28 centímetres quadrats. I per últim, l'àrea lateral, recordeu que és el rectangle que obtenim al desenvolupar la nostra figura, serà l'àrea d'un rectangle, recordeu que és base per altura. La base, hem dit que era
el perímetro del cercle. El perímetro del cercle, recordeu que és 2 pi per el radi. En este cas el radi val 1, ¿vale? Serà 2 pi per 1. I per l'altura, que és la mateixa altura d'esto, que l'altura que té el nostre cilindre, que és 3. Si ho calculeu, feu la multiplicació, vos queda que això són 18,88 centímetres quadrats. Per tant, l'àrea total del nostre cilindre, és a dir, l'àrea de les dues bases més l'àrea lateral, simplement serà 6,28 més 18,88, és a dir, 25,16 centímetres quadrats. Ja amb això, acabem aquest vídeo i fins aviat.